voti, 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 espanyol, qui no voti. Voti, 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 espanyol, qui no voti. Voti, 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 espanyol, qui no voti. Yo pido el voto para el Partido Popular porque somos el único partido que evitará que Cataluña deje de formar parte de España. Porque cada voto que no vaya al Partido Popular es permitir que Esquerra Republicana vuelva a ser gobierno en Cataluña. La política, com dèiem, és la nostra eina per transformar la societat. O fem política o ens la fan. El proper 28 de novembre ens estem jugant molt perquè ens estem jugant el nostre futur i només nosaltres podem decidir-lo. Esquerra Republicana és l'única formació política que, recollint la reivindicació del 10 de juliol, posa damunt la taula la convocatòria d'un referèndum perquè siguem nosaltres, els catalans i les catalanes, els que puguem decidir el nostre futur. I no ens equivoquem, el que deixen clar les enquestes és que en aquestes eleccions el que juga és qui serà l'àrbitre de la política catalana, qui condicionarà les polítiques públiques que es faran a casa nostra al nostre país. O serà un partit popular o serà la gent valenta d'Esquerra Republicana. Per tant, el proper 28 de novembre tens el dret a decidir i aquest cop pots decidir independència. Espanyol, qui no voti. Voti, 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 espanyol, qui no voti. Voti, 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 espanyol, qui no voti. Voti, voti.